Fa primer dia que anunciàvem qui actuaria en aquest Palau de la Música, vam dir que hi havia un grup d'insensats que havien preparat una versió del Gangnam Style. No són els informatius. Us molesta? No són els Oscars. No. No són els de la versió RAC1. No són els del Estic gravant, m'assembla. Ni el Dia Lliure, ni la Primera Pedra, ni la Competència. No, no. La redacció d'esport de RAC1. Bon dia. Bon Nadal. Ànims, Tito! Bon dia, Basté. Què fas? Aquí, ben guapos. Bueno. Vas visitar-te. Escolta, ara actuarem, com sempre, com cada any, fidels a la cita. Sí, sí. Però avui posarem una condició. A veure, demà. T'has de quedar aquí. Aquí, mira. Sí, sí, si no, no actuem. La meva quota de ridícul i mos la tinc. No, no, no. Aquí. Jo surto corrents. Aquí plantadet. Si no, no actuant. Aquí plantadet. Aquí, aquí. Sí o no? Aquí, aquí. Aquí. Fondi, Cupido! Ja ho saps aquí. Que maca està. Thank you.
Després d'això no tornaran mai més.